un brot. Llavors, aquest brot, vale, es diu brotó. Què passa? Que quan aquest brot espiga, vale, com això d'aquí, llavors canvia de nom i ja es diu espigall. Vale? Llavors, col brotonera o espigall, en realitat, és el mateix, però és un cicle més endavant. Mm. Brotó, vale, quan fa el brot, però no ha fet l'inflorescència, i quan passa aquest temps, llavors la planta vol florir i fa l'espigall. Des de la Gerència d'Espais Naturals de la Diputació de Barcelona, des de ja fa bastants anys, estem intentant recolzar tot el que és la ramaderia i l'agricultura en els diferents espais naturals que gestionen d'una manera o altra. Això vol dir potenciar la gent del territori, intentar que la gent del territori visqui de l'activitat agrícola i ramadera, però també no tan sols els que hi són en visquin, sinó que estem intentant també introduir coses i activitats i productes nous, com és ara el tema de l'espigall. I en aquest sentit, a través de la Fundació del Miquel Agustí, dels ajuntaments, de les institucions locals, etc, etc, ja fa un temps que estem treballant per recuperar aquesta espècie de la col brotonera, l'espigall, en el nostre mercat. Bé, des de la Fundació la feina nostra és part de la gestió del material vegetal, és a dir, la millora de la varietat dels espigalls i tota la part agrícola, que és doncs, la gestió de la finca aquesta fantàstica que tenim aquí al mig del Parc Natural i també part de l'experimentació que tenim als camps de Vilanova. Nosaltres ara fa 4 anys que estem en aquest projecte i el que hem fet és, per una banda, recuperar la varietat antiga i intentar donar-li una nova cara, és a dir, l'hem homogenitzat, hem intentat millorar alguns aspectes morfològics de la planta i ara la feina que farem és intentar veure quins són els factors ambientals que afecten sobretot el tema de qualitat, tant qualitat nutricional com qualitat sensorial. L'objectiu al final és aconseguir uns espigalls que sempre siguin el més bons possibles, tant d'aspecte com de sabor, com de propietats nutricionals. Sí.